Amb el triatló de pingüins comença oficialment el Festivern 2013-2014. Estem així en 3 participants. Com es diu el vostre equip? Niñoperos Team. Niñoperos Team. I té algun significat o...? Venim de Beniapo. Venim de Beniapo, els 3. Un poble molt guerrera. Una de les novetats d'enguany és el premi al millor disfraç. Així es veu que aneu a per totes en aquest premi, no? Totes anem. De què aneu disfressats? De pingüinos patos, més o menos. Pingüí patos? Sí. D'on veniu? D'Agullent. D'on veniu vosaltres? D'Elda. D'Elda. De Patró. I sou tots un grup o teniu participants i animadors? Som participants i animadors. El nom de l'equip és Barbagüins Blaus del Nord. Són com bàrbars que tenen cultura hacia els pingüins. Bueno, es veu que la competició de millor disfraç enguany té un bon nivell, no? A per quin aneu? A per el disfraç o a per guanyar corrent i nedant? Nosaltres anem a guanyar, no? El disfraç este s'ho hem quedat i tal, però també hi ha molta gent disfraçada i tal, i nosaltres anem a competir, eh? Jo vaig a córrer com... Si es caeu no fareu mal, no? Claro, jo porto gas, això està guai. Tenim així d'Ontinyent a l'equip que com es diu? Descarriats. Descarriats? Això per què? Perquè una conya de classe. És una història molt llarga. I de què aneu disfressats? Expliqueu-m'ho. Bé, jo de lo que pilla del trastero. Estava mirant i he trobat jo i pues per la cursa de pingüins. I tu? Jo sóc el que anava i jo no sé què faré. A mi el que m'ha deixat el companyer i ho hem arreglat un poc. Perfecte. Bueno, pues que tingueu molta sort, a veure si guanyeu. Nous escenaris que no hem xafat per obrir les portes de bat a bat, soterrar fantasmes del passat, creixen les forces al teu costat per ocupar noves estacions, dibuixar espais de murs de colors, conservar el foc i escolpir cançons que ens alliberen d'aquest barrot. Guanyarem les coses populars, no caurem mai en els seus parats, guanyarem les coses populars i els himnes sonaran, la guerra no ha acabat. Aquesta nit queden matinades de somnis inundades, parlen les mirades i dansem fins que ix el sol. Queden 1000 batalles, converses i rialles, seguirem fent soroll fins que isca el sol. I rimar desitjos de llibertat, vibren les boles al teu costat per fabricar tantes il·lusions, renovar les armes i condicions, construir missatges per nous actors que ens alliberen d'antics guions. Ui, la veu del poble no te son, alça el puny i crida pel que són. Ui, la veu del poble no te son, i ofega la nit en rom, ens parirem per velar el passatge amb molta fam contra els taques i covards. Seguirem fent soroll fins que isca el sol. Preparats? A punt? ¡Ya! Vale, Pepo. Ya no te corre, ya. Les penes són, no tindre un sou, morir-se el bo, i la llocada, no collir vi, canem mi blat, i pel romà, fallar l'anyat, pensa i cavila, i demanes, trencar les cames, i buscar qui te cedi, paga el seu mestre al propietari, o pel contrari, pedres molt més.
Des de la nit, des d'estar quan escric. Benvinguts al meu circ. Camins que em porten cap endins. M'he deixat despullar, la llibertat m'ha trobat. Amb un somriure el meu cor va guanyar. I de la mà al cim més alt vam pujar. La meua vall, recorreguda de dalt a baix. La nostra vall ens acompanya en el caminar. Punts suspensius dins del paisatge tan nostre, tan viu, que rega l'aigua que porten els rius. La lluna mira en silenci a la nit. Paratge obert a la mercè de la rosa dels vents i pel camí del sol a l'inrevés. Envoltes al cim del vent i cadell. Milers de flors pinten tapissos al sol de colors. Festes de foc, carrers i places respiren el goig. I del trinquet al carrer barrejant-se amb la gent, empedrat els carrers triomfadors en el temps. Hi haurà dos ramaders posant ja l'aigua ardent, i l'herbero també, i té braços torrats, botifarra de ceba, olives, xafades per a picar. Uns suspensius dins del paisatge tan nostre, tan viu, que rega l'aigua que porten els rius. La lluna mira en silenci a la nit. Paratge obert a la mercè de la rosa dels vents i pel camí del sol a l'inrevés. T'envoles al cim del vent i cadell. A la llebre, a la Rabosa Escassa. És un lloc cultural dedicat a la lluna. I quan no plou i el sol va de estrelles i els arranques del sol, el balades s'encabota per poder-hi a memorar Corín. Camins que em porten cap endins. M'he deixat despulllar.